molt la gent. Abans que res, deixeu-me que faci una petita correcció que em va fer notar un espectador. Muhammad, que és com es diu Mahoma en anglès, és una paraula plana. Muhammad. La síl·laba tònica no és l'última, sinó la penúltima. Muhammad. Perdoneu-me i que em perdoni el profeta. Aclarit això, anem a veure una notícia publicada al diari The Guardian, que vol dir el guardià, i precisament una notícia sobre un guardià. Diu així la notícia: Russian painting vandalized by bored gallery guard who drew eyes on it. Russian, encara que estigués enmig de la frase, s'escriuria amb R majúscula, perquè idiomes, gentilicis, nacionalitats en anglès s'escriuen amb inicial majúscula. Però en català no, que hi ha cada flipat. Painting, a part de ser el gerundi del verb paint, també és un substantiu que vol dir quadre, un quadre de pintura. Vandalize és un verb regular i, per tant, el participi vandalized acaba amb ed. Bored vol dir avorrit quan fa referència a una persona que està avorrida. Si parlem d'una cosa que és avorrida, aleshores l'adjectiu és boring. En anglès es fa aquesta distinció. Bored, persona, boring, cosa. No us confongueu. Tant en la paraula guardian com en la paraula guard, fixeu-vos que la U no es pronuncia. Who ho podem traduir a vegades per que, a vegades per qui, depenent de la frase, però en tot cas sempre fa referència a una persona. Drew, passat de draw, dibuixar, verb irregular. Total, quadre rus vandalitzat per un guarda de la galeria avorrit que li va dibuixar ulls. Aquest és el quadre original, unes cares sense ulls, ni nas, ni boca, un quadre dels anys 30 valorat en uns 700.000 euros. El guarda, que s'avorria molt, va agafar un bolígraf i va pintar ulls a les dues persones del costat. Home, s'ha de dir que la figura principal no la va tocar, va tenir certa consideració, o no li va donar temps. Però és que això no és el més heavy. Si seguim llegint la notícia, diu que ho va fer on his first day working in the gallery. Ho va fer el primer dia que treballava a la galeria. Un aplaudiment per aquest crac, si us plau. Bestial. A la descripció us deixo l'enllaç a la notícia, per si la voleu llegir sencera. Vinga, subscriviu-vos o subscriviu-vos al canal, que per vosaltres és gratuït i a mi em feu molt feliç.